I hem barallat un poquet tot i a fi hem trobat com quatre conceptes més o menys que estan tots d'acord. El primer és que es tracta el primer és incloure la complexitat social al tractar el planejament i el patrimoni. Dos conceptes que eren planejament i patrimoni ens han adonat, i més en aquest cas, en el Cabanyal, que estan molt lligats, i sobretot que la posició frente tota la problemàtica que s'origina a la volta del patrimoni i el planejament quan les intervencions en ell afecten de manera diferent als diferents agents i que es començàvem parlant d'estat, gent i empresa i després es pot mapear i linear, és un poliedre en infinites escales i el tècnic entengui. Parece Rita Barberà, entenem que n'hi ha que atendre totes les diferents punts de vista. Després, la construcció de mecanismes que afavorisquen l'intercanvi d'informació i la presa de decisions conjuntes entre tècnics i usuaris. Moltes vegades un dels problemes és que tant el tècnic té una falta d'informació sobre el que passa al lloc, al territori, sobre com els espais que entenen la gent que són patrimoni propi, cultural, social i després n'hi ha també una falta d'informació per part de la gent sobre les estratègies, sobre quins serien els mecanismes que podrien fer protegir el patrimoni o intervenir en el planejament urbà. I aquesta és una tasca tècnica en la que n'hi ha que treballar. Els processos participatius pensem que no n'hi ha que treballar-los de manera inconscient, sinó que és un procés molt lent i amb molt de treball apropar-se a tota la gent i a tots els diferents col·lectius i persones individuals que fan ús del territori. Després, flexibilitat a l'hora d'adaptar la normativa i al context. Parlàvem de lo roïn que és a vegades els catàlegs de protecció del patrimoni, que fan moltes vegades que s'interpreten com restriccions, no tant com valors afegits al lloc. Els criterios de protecció a vegades el que limiten la intervenció i la gent la percep no com un valor de la meva casa. És una vivienda monumental, no és com una cosa positiva, sinó que jo en la meva casa no puc fer res perquè està tota protegida. Però com un poquet aquest distanciament entre la gent i el que s'entén per patrimoni. I també que n'hi ha que flexibilitzar no tant els culturals o els tècnics arquitectònics, sinó també els que són de la gent a l'hora d'entendre el que és o no patrimoni. I per últim, també considerem necessari la regulació d'intervenció pública de l'iniciativa privada. Per els riscos que tenen aquestes intervencions, hem parlat també de gentrificació, hem parlat de molts efectes que quan entenem com que a la fi el territori és com un ecosistema natural. Quan tu fas una intervenció provoques conseqüències que n'hi ha en molts sentits que controlar i organitzar, sobretot en el que té a veure amb l'empresa, amb la subida dels alquilers i el procés de la gent que treballa. I aquí hem fet un gràfic que ara sí que pareix un poquet naïf, però que tota la nostra conversació girava envolta de lo que és el patrimoni, planejament i les persones. Són tants els matisos en la relació entre els elements i sobretot en la multiplicitat que n'hi ha dins de cadascú, perquè és molt difícil definir el que és patrimoni, és molt difícil definir concretament el que és planejament, perquè n'hi ha moltes maneres d'intervindre i les persones, com el agent privat, el agent col·lectiu,
Ja som.